Sempre que treballem amb el compàs, si el paper no és paper bàsic, que és un full normal A4, el que hem de posar un altre full baix, per a que al punxar amb el compàs no se'ns faci un forat en el full. Per a copiar un angle, el que fem és punxar en el vèrtex de l'angle i fem un arc qualsevol. A la semirecta on volem traslladar aquest angle fem el mateix arc, del mateix radi, sense obrir ni tancar el compàs. Una volta hem fet això, hem obtingut el punt 1 i el punt 2 i així el punt 1. El que fem és obrir el compàs de 1 a 2, agafar l'obertura de 1 a 2, aquesta obertura, i la traslladem al nou lloc, sobre el punt 1. Punxem en 1 i fem l'arc que ens talla l'arc anterior. I ahí hem aconseguit reproduir el mateix angle. Ara, si volem copiar dos angles, el que hem de fer el mateix. Fem en l'angle 1 un arc que talla les dos rectes que se tallen en el vèrtex. En el segon angle fem el mateix i en la semirecta on volem sumar-los fem un altre arc més gran. Aleshores, agafem un dels dos angles, per exemple aquest, serà el punt 1 i el punt 2, agafem aquesta obertura i la traslladem sobre el punt 1, sobre l'arc que hem fet. Ahí tenim el punt 1 i el punt 2. El mateix, aquest serà 1 i 2. Aleshores, ara, en aquest angle, aquest punt serà el 2 i el 3. Agafem l'obertura del compàs de 2 a 3. Per això hem de girar la rodeta. Tenim l'obertura d'aquest angle, la traslladem sobre el nou arc que hem fet a partir del punt 2 i així hem sumat els dos angles. Si els unim, tenim l'angle suma dels dos anteriors. Ara, per a multiplicar un angle, per exemple, si el volem multiplicar 4 voltes, 4 vegades, fem un arc qualsevol que me talle a aquest angle. Agafem l'obertura que hi ha entre el punt 1 i el punt 2, entre les dos semirectes que configuren l'angle. Agafem l'obertura i la traslladem, com volem multiplicar-ho per 4, així ja tenim 1, 2, 3 i 4. Aquest seria el punt 0, 1, 2, 3 i 4. I ara marquem el resultat. Ja tenim la multiplicació feta.